El govern ha demanat a les companyies que operen els vols entre illes que augmentin el nombre de connexions setmanals entre Mallorca i Menorca per tal de garantir que es dona als ciutadans un servei públic eficient. Això ha passat després que s'hagi constatat que les dues aerolínies que operen aquesta ruta, Air Nostrum i Air Europa, han reduït aquest hivern un 26% els vols, tot i haver pujat el nombre de passatgers un 30% per mort de l'increment del descompte de residents al 75%. El govern es reunirà el mes que ve amb la Direcció General d'Aviació Civil, a qui ja ha expressat la seva preocupació per tractar aquesta problemàtica. Han reduït els vols i l'ocupació s'ha incrementat i li van reclamar, com demanarem a l'altra companyia que està fent aquests vols, d'incrementar pues, la capacitat i sobretot el número de trajectes, és a dir, donar més connectivitat amb Palma, perquè efectivament s'ha incrementat la rendibilitat de les empreses, però no el servei públic, que per nosaltres és una prioritat.